Si jo des de petit ja t'hi fiquen una sèrie de vacunes per tal de que dia a dia, o quan et vagis fent més gran, no tinguis malalties com estan venint des de fa anys, al final, Covid o les variants que tinguem ara, des del meu punt de vista, són com malalties anteriors. Si es fan vacunant i es van prevenint, per mi, perfecte. Qui ho hagi decidit, suposo que han pres mesures i ho han pensat molt, llavors. Penso que està bé. Els infants és una cosa que sí que em fa una mica més de grima, però bueno, diuen que als Estats Units i al Canadà la cosa ha anat bé, doncs també haurem de començar, no per ells, sinó per naltres. Però esclar, sí que és una cosa que els vacunes amb ells és una cosa una mica egoista, perquè al final és per defensar tot tu mateix, perquè ells en principi no tenen problema. Yo creo que también estaría bien, ¿eh?, que se las aplicasen, porque todos somos vulnerables, ¿no? Todos tenemos la posibilidad de coger el virus. Entonces, yo creo que protegiendo a los niños estaríamos más protegidos también. Home, perquè així estarem millor, estarem més tranquils i els nostres crios pues, van al col·legi, juguen, surten i estan més segurs. Estarem tots més segurs.